Calamanda Vila ha estat escollida alcaldessa durant el ple de constitució del nou Ajuntament. Tot i que cap formació política ha aconseguit majoria absoluta, segons dicta la normativa, s'ha acabat escollint el regidor que ha obtingut major nombre de vots al municipi. Així, Calamanda Vila, alcaldable de Siu, s'ha proclamat alcaldessa de Cardedeu per governar durant els propers 4 anys. De moment, els pactes entre partits encara no s'han tancat. Tot i així, en els posteriors parlaments de cada formació política s'han deixat clars objectius i prioritats de cara a pensar en possibles acords, molts d'ells orientats a mirar de pal·liar els efectes de la crisi actual. En aquest sentit, cal desplegar una política ferma i decidida de foment a l'ocupació, reforçant els serveis d'assessorament als aturats, ajudant els comerciants a flexibilitzar les normatives que sovint els ofeguen, continuant amb les bones polítiques de suport als emprenedors. Durant els propers dies s'aniran coneixent els possibles pactes entre partits i la formació definitiva del govern de Cardedeu. Ha estat segurament el ple més tranquil i menys problemàtic dels 4 anys del mandat. Els regidors de l'Ajuntament només van haver d'aprovar l'acte del ple anterior i acomiadar els darrers 4 anys de govern de Cardedeu, que ja deixen enrere. Al ple es van acomiadar els regidors que deixen lliure la seva cadira a la sala de les columnes pel proper mandat. Per part de Convergència i Unió, Sònia Bertrés, Joan Serra i Esteve Palaus. Sònia Bertrés ocupava fins ara la regidoria de Comunicació i Atenció Ciutadana. Joan Serra era el regidor de Medi Ambient, Obres i Serveis. I Esteve Palaus tenia la figura de regidor d'Acció Social i la Gent Gran. Per part d'Esquerra Republicana de Catalunya van dir adeu l'actual regidor de Cultura i Joventut, Miquel Pujades, i la regidora de Participació Ciutadana, Teresa Masó. Els regidors que s'acomiadaven van aprofitar per agrair als tècnics i a la gent de l'Ajuntament la feina feta. Van assegurar, a més, que havia estat un plaer servir al poble.